La Mobile Week Reus ja és una realitat. La capital del Baix Camp ha estat escollida una de les 5 seus de la Mobile Week, una jornada per reflexionar sobre l'impacte positiu de la tecnologia. Ser escollida una de les seus del reconegut esdeveniment col·loca la ciutat reusenca en un referent tecnològic. Incidim en l'espai econòmic de la ciutat i de l'entorn immediat i Reus lidera una estratègia tecnològica al sud del país, que com saben vostès, cada vegada estem avançant més en aquest àmbit. Té un cert sentit i alhora és un reconeixement que quan el Mobile World Capital pensa on fem créixer la Mobile Week, doncs Reus aparegui entre les ciutats on això ha de passar i per tant n'estem molt satisfets. La jornada tindrà lloc el proper 20 de febrer amb una programació que es dividirà en diversos espais de la ciutat, com el Tecnoparc, Mas Pintat o Calmassó. A la Mobile Week Reus es faran taules rodones, xerrades i tallers adreçats a tot tipus de públic, des d'empreses a col·lectius de joves. L'esdeveniment pretén reflexionar al voltant dels beneficis de la tecnologia, suprimint la desconfiança que poden generar les noves tecnologies. La Mobile Week s'ha anat transformant de simplement reflectar que tenim un gran esdeveniment en una de les nostres ciutats a una reflexió més àmplia de com podem utilitzar aquesta tecnologia per construir una millor societat i saltar-nos la por o la desconfiança que està començant a sortir en diferents àmbits simplement perquè no hem fet la reflexió. La Mobile Week Barcelona arriba aquest any a la tercera edició i amb aquesta nova iniciativa, que funcionarà com a prova pilot, preveu estendre's arreu de Catalunya. A més de Reus, enguany també es faran accions a Girona, Lleida, Igualada i la comarca de la Ribera d'Ebre.